bon dia, bona tarda o bona nit, depenent de en quin moment estigueu visualitzant aquest vídeo. Benvinguts. Aquesta és una presentació, una xerrada, una pitxerrada col·lectiva, avui que és el Dia Internacional de les Matemàtiques. Si l'esteu visualitzant, el dia 14 de març. Aquesta pitxerrada col·lectiva la presentarem entre uns quants components del MACA que us passo a presentar. Molt conegut per tots vosaltres, l'Anton Aubanell, en Josep Rey Nadal, en Manel Udina, en Robert Escribano, l'Enric Brasó i en Quim Terrades. Entre aquests 6 cracs que tenim del Museu de les Matemàtiques, farem aquesta xerrada que esperem que a tots us agradi. Jo ara ja m'he acomiado i dono pas al nostre primer pixarraire, que seria en Anton Aubanell, que començarà la xerrada amb tots vosaltres. Gràcies, José. Gràcies. Bé, la primera pregunta és què celebrem avui, no? Avui celebrem diverses coses, no? Celebrem, per exemple, que un dia com avui, 14 de març del 1879, va néixer Albert Einstein. Avui faria 142 anys. És curiós. Avui també és l'aniversari de la mort de Stephen Hawking, físic britànic. Fa 3 anys que ens va deixar. Això sol faria que fos un dia important, però té una cosa encara molt més especial, no? Avui és 14 de març, el 14 del 3, que en el format americà, per posar les dates, primer va el mes i després va el dia, seria el 3-14. Per aquesta raó, 3-14, les 3 primeres xifres significatives del nombre més important de les matemàtiques, el nombre pi, per aquesta raó, avui és el dia pi. El dia pi es va començar a celebrar en el segle passat, el 1988, a l'Exploratorium de San Francisco, un dels museus de la ciència més importants del món, de la mà del físic Larry Shaw. Bé, però encara hi ha una raó més important des de l'any passat per celebrar aquest dia. El novembre del 2019, a la 40a sessió de la Conferència General de la UNESCO, va declarar el dia pi, el va declarar com Dia Internacional de les Matemàtiques. Per tant, des de l'any passat, el dia pi és el Dia Internacional de les Matemàtiques. Aquest any celebrem aquest dia sota el lema Matemàtiques per a un món millor. Les matemàtiques estan per tot arreu, però sobretot també ens ajuden a millorar tot el que ens envolta. Des de l'any 2014, el Museu de Matemàtiques de Catalunya hem estat compromesos en la celebració d'aquesta festa, del dia pi, i ho celebràvem a través d'unes fires a davant de la nostra exposició permanent de Cornellà, en el parc de Can Mercader, i per tant era un dia entranyable per tots nosaltres. Des de l'any passat, en aquesta celebració, s'hi uneix el Dia Internacional de les Matemàtiques. Hem posat aquí el cartell de l'any passat, del dia pi, que malgrat totes les circumstàncies que ja vivíem, doncs bé, es va fer una celebració. Aquest era el cartell, un petit repte. Mireu aquest cartell que és molt guapo, que té molt, com quasi tots els cartells del MACA, tenen molt de sentit. Bé, però qui és pi? Ho anireu veient a través de les diverses experiències que anirem presentant a partir d'ara. Pi és un nombre meravellós que està darrere totes les figures rodones, darrere la longitud d'un cercle, la longitud de circunferència, l'àrea d'un cercle, la superfície i el volum d'una esfera, darrere els cons, darrere els cilindres, darrere tot allò que d'alguna manera és rodó, però està darrere també de moltes altres idees matemàtiques. A partir d'aquí comencem la primera pi experiència i passo la paraula als meus companys Enric i Josep. Bé, doncs vinga, comencem, si us sembla. Primer de tot, la longitud de la circumferència i el nombre pi. Això, la longitud de la circumferència, estem massa acostumats
a donar importància a les fórmules, oi? I molts hem viscut això de 2πr. Molt bé. No hi trec que es pugui memoritzar, és divertit memoritzar-ho, però hauríem de viure la visualització de que el nombre pi, la longitud de la circumferència, no surt d'una fórmula. Surt d'haver viscut la longitud de la circumferència comparat amb el diàmetre. I aquí, doncs, es pot fer de diferents formes. Una proposta, una roda de bicicleta i mesuro la seva longitud amb la corda. Aquesta, doncs, s'ajusta a la longitud de la circumferència. Aquesta longitud, ara comparo aquesta longitud amb el diàmetre. 1, 2 i tenim, doncs, a veure si ho veieu tots, ha sortit 3 vegades el diàmetre, la corda aquesta que era la longitud, 3 vegades el diàmetre i una mica més. 3 i una mica més. Aquesta experiència tothom l'hauria d'haver viscut. Comparar que la longitud de la circumferència és el diàmetre, 3 vegades el diàmetre i una mica més. Una altra proposta que també en l'àmbit escolar també és factible de fer i està prou bé és agafar objectes rodons i dibuixar-los, a veure, així, se'n veu prou bé, perfecte. Objectes rodons. Cada objecte rodon, aquí n'he agafat, doncs, diferents objectes rodons i es tracta de fer el següent. El primer, per exemple, que és aquest, no, aquest és aquest d'aquí baix. Marco en el cercle un punt d'inici i faig rodar aquest cercle, faig rodar aquesta línia és la longitud de la circumferència. I ara dibuixo el diàmetre, ja he dibuixat la longitud, i ara dibuixo el cercle 3 vegades, amb el mateix objecte que ens serveix de plantilla, i tinc, doncs, que la longitud de la circumferència 3 vegades, el diàmetre i una mica més. Això ho puc fer-ho amb diferents objectes i tots en surt el mateix. 3 vegades i una mica més. Haver viscut això és molt important. La longitud de la circumferència no és 2πr. Abans d'aprendre 2πr, hem d'aprendre que és 3 vegades el diàmetre i una mica més, el 0,14. Primera, doncs, pi experiència. Bona tarda. Aquí tenim, us explicaré una petita pràctica que es va fer en un institut, que era de ciències naturals, intentar de calcular la massa forestal d'un bosc. Per això, l'alumnat de ciències va agafar un tros de bosc de 10 metres per 10 metres i va voler calcular tot el volum de fusta que sortiria d'aquell bosc. Per això necessitaven saber el radi de cada arbre, o el diàmetre, per poder calcular la superfície i així el volum. En aquest cas, vam idear una cosa que era, podeu veure aquí, una cinta mètrica, de manera que a un lloc hi ha centímetres, que això marcaria donar la volta a l'arbre al perímetre, però a baix hi ha l'escala dividida per pi, o sigui, ens donaria el diàmetre. Per tant, aquí tenim un mesurador de diàmetres si és que el centre no és assequible, no s'hi arriba. A veure si es veu enfocat. Ja ho veieu, només veure, no va ser un invent nostre perquè això ja sabem que existeix, però veieu aquí una escala de pi.
sigui, la relació, la proporció que hi ha entre el perímetre d'una circumferència i el seu diàmetre. I amb això vam poder calcular la massa forestal del bosc. Res més. La següent experiència. Bé, ara hem parlat de la longitud de la circumferència, ara parlarem de l'àrea del cercle. Aquí et veieu una figura que és un dels materials que tenim al museu, però nosaltres ho farem amb una cosa que serà molt més propera a cada un de nosaltres, no? Canvio la càmera, un moment. Segur que veieu aquí uns formatgets, no? Traiem els formatgets, aquest és d'aquells que tenen dues capes, cap problema. Traiem els formatgets, no? I hem tingut la precaució d'enganxar-los de 4 en 4 amb una mica de celo, no? De totes maneres, recordem, formen un cercle i aquí tenim la seva circumferència, doncs, com han dit els meus companys, seria pi pel diàmetre o 2 vegades pi pel radi, 2πr. Molt bé, doncs separem. Recordem, al separar, aquí tenim una vegada πr, aquí tenim una altra vegada πr. Obrim, i ara encaixem els formatgets. Podríem tallar mig formatget d'aquí i passar-la aquí i obtindríem una figura sensiblement semblant a un rectangle. La base del qual, com hem dit, seria πr. πr aquí, πr aquí. I l'altura del qual, repeteixo, tallant mig formatget aquí i posant-la aquí, seria el radi. πr per r seria πr al quadrat. Una bonica manera de fer-ho. A més, si ho feu com un material escolar, va molt bé, perquè aquests formatgets, quan passa el temps, es conserven molt bé, queden sòlids, es fossilifiquen, per dir-ho així. És una cosa molt curiosa, vull dir, van molt bé en aquest sentit guardar-los. Jo voldria mostrar-vos un material que és preciós i que va ser construït per el pare d'un nostre company del Museu de Matemàtiques, en Joan Massic. Un moment, el veieu? És un material magnífic, de veritat. Aquí tenim les diverses parts, com podeu veure, i llavors es tracta d'anar traient això i anar posant-ho aquí, alternativament, com podeu veure, i bé, el mateix que hem fet amb els formatgets, no sé si es veu, ara es veu, que guapo. El mateix que hem fet amb els formatgets. I tenim una peça d'aquestes que està, no sé si ho veieu, dividida en 2 parts idèntiques. Aquí teniu, la posem una d'aquestes parts aquí i una altra d'aquestes parts aquí. I efectivament tenim aquest magnífic rectangle entre cometes, no?, que ens permet demostrar πr per r, πr2. Sí, direu, però no és un rectangle perquè hi ha aquests arcs. No patiu, podem agafar, tallar la circumferència amb més arcs, el cercle amb més sectors, i tenim una cosa com aquesta. Aquí n'hi ha 16, que és molt més encara proper al rectangle, un material preciós. Molt bé, i ara avancem la diapo. Molt bé, perfecte. Si per cas torno a connectar la meva càmera, efectivament. Molt bé. Doncs la diapo que ara tenim en pantalla, no?, és especialment bonica, primer perquè tenim a dalt una animació en què es veu com s'obre, és a dir, dividim el cercle en ple de circumferències, diguem, d'amplada diferencial, s'obre, no?, i al final es forma aquest rectangle de base longitud partit per 2 i d'altura R. Però això ens recorda una cosa que a mi em sembla que encara és més meravellosa, no?, que és aquests 2 dibuixos, aquests 2 gràfics, dibuixos que teniu a baix, no? Són del llibre Geometria Pràctica i Mesurament d'Abraham Bar Ia,
que tenia el sobrenom de Sabassorda, i que el 1616 era un jueu català de Barcelona, i el 1616 ja feia aquesta magnífica demostració de l'àrea d'un cercle. Observeu que la longitud de baix és, la longitud de la base és 2πr, l'altura és el radi. En el cas d'aquest triangle, tenim base per altura partit per 2, 2πr per r partit per 2, és πr2. És magnífic. Això ens està contemplant 900 anys d'esforç matemàtic. 1116. És magnífic. Molt bé. Doncs ara passo la paraula a en Josep. Endavant, Josep. Bon dia. Bona tarda, vull dir. L'àrea de la corona... Bé, com que aquí hi ha més d'un rei, he pensat que aniria bé parlar de corona. Llavors, si podeu ensenyar això que tinc jo aquí, no hi ha fet jo. Vale. En lloc de diapos ja podem treure-les, podem fora les diapos que no hi siguin i mirem a la meva càmera. Això mateix. Aquí presentaré, per arribar a les àrees de les corones, dic en plural, presentaré una sèrie de coses que són dibuixades. Aquí tenim un cercle. El cercle és pi vegades el quadradet petit, l'àrea del cercle. D'això ja ho hem vist ara, que era el πr2, i ara jo ho veig ara, m'interessa veure com aquell quadrat petit, si el radi fos 1, allò seria la unitat d'àrea i el cercle estaria dins un quadrat d'àrea 4 i cada un dels quadrats seria 1. O sigui que pi vegades el radi petit, el quadrat petit, és l'àrea del cercle. Després, una de les coses que m'interessa del teorema de Pitàgores és aprendre a sumar quadrats. Si vull sumar, ja el coneixeu, el teorema de Pitàgores, no? Si vull sumar dos quadrats, com els dos de dalt, doncs simplement posar-los en forma que cada un correspongui a un catet, doncs el resultat és el quadrat que hi ha a la hipotenusa. I també, si volem restar, doncs al quadrat de la hipotenusa li restem un dels catets i ens donarà l'altre. Això també, ja que estem parlant avui de cercles, passa en cercles. Si volem sumar cercles, doncs els posem, ja que els cercles tots són semblants i tots ocupen la mateixa part del quadrat. Hem dit que si l'àrea del quadrat fos 4, la del cercle seria pi. Aleshores, aquí funciona de la mateixa manera que els quadrats. I això mirarem de fer-ho servir. Una altra cosa que també, una altra àrea que és curiosa, és l'àrea de l'el·lipse. Aquí es podria dir de moltes maneres diferents, però si, per exemple, estirem cap allà i es fa més grossa, la R passa a ser A, aleshores tot fa pensar que l'àrea de l'el·lipse pot ser que sigui pi A per B. I és veritat. Això ho podríem retallar en material, pesar-ho i veure que funciona. El que també volia dir és que també passa que l'àrea de l'el·lipse també està dins un rectangle, el qual està dit en 4 rectangles petits i també és pi vegades l'àrea del rectangle petit. Doncs un altre lloc on surt el número pi, en l'àrea d'una el·lipse. I ara anirem a buscar l'àrea de la corona circular. Quan, en aquest cas, quan una secant és tangent, el cercle gran és tangent al cercle petit. Aquí ho veieu, i divideix en C i C. Els dos Cs està dividit a la corda en dues parts iguals. Ho faig simplement perquè així tinc aquí un rectangle, triangle rectangle de R petita, R grossa, que són els dos radis, i la C, que es correspon a la meitat de la corda. Aleshores, per calcular l'àrea de la corona, l'única cosa que hem de fer és la resta de les dues circumferències. Per això hem fet el llum de la resta. Però, de totes maneres, el primer que us ensenyo és una mica més algebraica, perquè en lloc de fer-ho amb el gros, faig amb una quarta part. O sigui, faig amb els quadradets petits. Aleshores, si nosaltres volem fer la resta del gros menys el petit, posem en un triangle rectangle i el que ens doni aquí dalt serà allò que buscàvem.
serà l'equivalent a l'àrea del relleu. Una altra manera de fer-ho és aquesta, que tenim tot, o poso tot aquí. Aquesta és una manera una mica més geomètrica, perquè posant-li tot també ens podem calcular. I així tenim que l'àrea de la corona, que és el gros menys el petit, dona pi per la C al quadrat. Perquè ella sí que dèiem al quadrat, una fórmula que ens fa pensar molt en l'àrea d'un cercle. Per tant, és equivalent a l'àrea del cercle. La corona primera que hem vist, la seva àrea, us l'ensenyo aquí totes dues, la corona que hem vist, la seva àrea és igual que l'àrea del cercle. O sigui, aquestes dues àrees grogues valen igual. Aquí ho vaig passant cap aquí, ara fem el segon. L'altra cosa és si la corda no fos... Això ha quedat tort. Si la corda no fos tangent en l'interior, si fos secant. Aleshores considero tres parts, les dues primeres li dic A i la segona li dic B. Llavors resulta que, a veure si podem trobar l'àrea de la corona amb aquestes dues distàncies, la A i la B. Llavors resulta que mirem un punt qualsevol, en aquest punt hi podem posar una recta tangent i tenim aquella C que teníem abans. Llavors, aquesta C que teníem abans, què té a veure amb l'A i la B? Doncs, com aquí explica, la potència del punt P respecte a la circunferència de fora és igual al producte dels dos segments que queden, un cap a un costat i l'altre cap a l'altre. Una vegada és AB i l'altra vegada és C quadrat. Com ja sabíem que C quadrat era l'àrea de la corona, aleshores l'àrea de la corona, si en lloc de C quadrat posem A per B, ja tenim l'àrea de la corona, que és pi AB. O sigui, és curiós perquè seria igual que l'àrea d'una el·lipse de semieixos A i B. Això és molt interessant. No treballaré més amb segments, ara continuaré explicant coses de corones, els faré centrats, amb els dos segments iguals, per no explicar masses coses. Aleshores, una de les coses molt curioses és que l'àrea del cercle, com veiem aquí dalt, depèn de la C. Però, esclar, si agafem una altra corona, que els dos cercles també passi el mateix amb la mateixa C, tenim la mateixa àrea. Per tant, com que només depèn de la corda, les dues corones que veiem aquí tenen la mateixa àrea. Una altra cosa que podem veure és que, de fet, si tinguéssim la corda aquesta i encara no tinguéssim dibuixada el cercle del mig, fent lliscar la corda al voltant del seu cercle, aquest punt descriuria el cercle del mig. Això és una manera de construir figures interiors i de construir, per tant, corones. Aquí dalt tenim el cas d'una el·lipse on tenim aquesta corda i tenim que hem fet moure la corda, veus aquí hi ha un altre exemple, passa per aquí, i ha fet aquest circuit. Amb una altra el·lipse, esclar, amb una altra el·lipse faria aquest altre circuit. La mateixa corda, veieu? La mateixa corda. Aquí apareix el teorema de Holditch que diu que aquestes àrees són pi per C al quadrat. Si és que la C fos igual a. Si fos A i B, com hem vist abans, seria pi per A per B. Això es passa sempre que el recinte, per qualsevol recinte, que el recinte sigui convexe o que compleixi unes determinades condicions. Un altre de més raret que he trobat és aquest. Ho he fet amb un triangle i el circuit que m'ha fet és aquest. Veieu, dona la volta a un tros d'el·lipse, se'n va cap allà, dona la volta a un tros d'el·lipse, se'n va cap allà. A la pobra corona no n'ha quedat res, ha quedat només el circuit del mig i aquests tres trossos grocs. I també per això l'àrea d'aquests trossos grocs és la mateixa, pi per C al quadrat. Així aquí tenim un exemple prou divertit d'aquestes àrees, com que ho hem fet amb la mateixa corda, aquesta part groga
d'aquella figura, d'aquestes figures i d'aquestes figures, totes les àrees, totes les regions grogues tenen la mateixa àrea, ja que la C és sempre la mateixa. I és el teorema, com he dit, de Holditch, i que és molt més general. Una de les coses que puc dir que pot fallar alguna vegada, sobretot si no és convexa, evidentment, perquè la corda pot sortir per fora, i l'altre és que no tingui el circuit que es fa, no tingui retrocés. Aquí no en té pas, perquè si té un retrocés, llavors no es podria, l'àrea no se sabria ben bé quina és. Amb un triangle va sempre bé, sempre i quan la corda no sigui més gran que cap altura. És curiós, això. I fins aquí aquesta experiència. Enric? Hola, vinga, ara em toca a mi. Passa, sisplau, a la següent diapositiva. D'acord. Molt bé. Ara us ensenyaré aquest fantàstic objecte. A la següent diapositiva. Val. Aquí la teniu. Aquest objecte que hem imprès amb una impressora 3D en diem la copa d'Arquímedes. Us l'explico. Serveix per mostrar, no diríem que és una demostració, sinó sols una mostració, la fórmula del volum de l'esfera. Us explico aquest objecte. Aquí, a la part de dalt, hi ha mitja esfera, la meitat, i a la part de sota hi ha un cilindre que té, veieu, com a radi el radi de la base és el mateix radi que el cercle i l'altura d'aquest cilindre també és el mateix que el radi. D'acord? El volum d'aquest cilindre el coneixem, és superfície de la base per altura. Per tant, pi r quadrat per r. Pi r al cub. Això seria el volum del cilindre. A l'interior d'aquest cilindre hi ha un con. Un con també amb la mateixa base, pi r quadrat, i la mateixa altura. I sabem que els objectes que acaben en punta tenen un terç de volum dels mateixos objectes que segueixen la mateixa base amb altura. La va creixent sense disminuir en punta. Per tant, el volum, també hem de saber que el volum del con és un terç. I, doncs, ara anem a experimentar amb aquest objecte. Què faré? Aquí hi ha un petit forat. El tapo amb el dit. Anem a fer l'experiment. A veure, que se'n vegi bé. Poso la safata. Ompliré d'aigua la copa d'Arquímedes. El volum d'aquesta aigua, estic posant el dit a sota perquè... Ja ho tinc ple. Just aquest volum és el volum de mitja esfera. I ara, veieu, es va omplint a sota. Per tant, just arran. Per tant, el volum de mitja esfera és el volum aquest que hi ha entre el con i el cilindre. Hem dit que el cilindre era un terç de pi r al cub, que és el volum... Perdó, hem dit que la piràmide,
el con és un terç del volum del cilindre. Per tant, el que queda, si d'1 traiem un terç, el que queda són 2 terços. És a dir, hem mostrat que el volum d'aquesta aigua, d'aquesta mitja esfera, és 2 terços de pi r cub. Si pensem en un cilindre sencer, en una esfera sencera seria el doble. El doble de 2 terços és 4 terços. El famós 4 terços de pi r cub, que és el volum de l'esfera, l'acabem de viure amb aquesta maquíssima copa d'Arquímedes. Al costat de la diapositiva teniu el mateix objecte, que no l'he vist, més que en fotografies, que seria el mateix concepte, però fet amb un rellotge de sorra. Bé, el que acabem de fer és una... No, ara has de retrocedir, sisplau. Ara aquí anem. El que acabem de fer és una mostració, que en diríem. No és pas una demostració. Ara anem a fer-ho demostrant. Aquí enfoquen la càmera, que us ensenyo això que tinc. Perfecte. Què tinc aquí? Faré la demostració del que acabo de fer. Hi ha un objecte que en diem el bol de Galileu, que consisteix en el següent. Aquesta demostració la va fer Cavalieri i consisteix en dividir en capes les figures. Tinc per una banda aquest con, que té la mateixa altura que radi, i tinc aquí un cilindre del qual hem tret una mitja esfera. Aquest objecte és el que en diem el bol de Galileu. El veieu? És un objecte i l'he construït retallant peces d'aquest material. Doncs bé, és fàcil de demostrar i justament la demostració s'ajuda d'això que ha fet abans el Josep. Es tracta de demostrar que a cada tall, la superfície, per exemple, si agafo un tall qualsevol, per exemple aquest que m'he preparat, aquest és el tall 14 del bol de Galileu, i aquí tallo el tall 14. Doncs es tracta de demostrar que aquestes dues superfícies són iguals. El principi de Cavalieri diu: si al tallar dues figures passa que en qualsevol punt en què es talli les superfícies de les seccions són iguals, el volum de les figures són iguals. Per tant, i per demostrar això, fixeu-vos que la corda d'aquesta corona circular és igual que el radi de... Veieu? És exactament igual. És a dir, aquestes dues figures, pel que ha explicat el Josep, fent servir Pitàgores, es pot demostrar fàcilment que són iguals. Per tant, si la secció és la mateixa a tot arreu, les dues és equivalent al volum del bol de Galileu d'aquesta piràmide. Aquí ho teniu amb una animació. Molt bé. Aquí torneu a tenir l'explicació de que si es treu un terç, el que queda són 2 terços i sencer és 4 terços.
Vinga, quarta pi experiència. Ara anem per la superfície de l'esfera. Pensem en una esfera i ens hem d'imaginar que l'esfera, en aquesta esfera, hi ha petites piràmides que tenen el vèrtex al seu centre i aquí només en tinc 4 d'aquestes piràmides, però ens hem d'imaginar una munió de piràmides amb la seva base més o menys poligonal i omplirien tota l'esfera. Molt bé. Aquesta idea ens serveix per explicar quan ha de ser la superfície de l'esfera. Per què? La superfície d'una piràmide d'aquestes és 1/3 de la superfície de la base per l'altura. L'altura és el radi. Ja partim del que hem fet abans. El volum de tota l'esfera és 4/3 de pi R3. I ara tenim una altra forma de pensar en el volum, com a la suma de totes aquestes esferes. La suma de totes aquestes esferes, com serà? Totes les esferes aquestes són, cada una té la seva base, la suma de totes les bases és la superfície de l'esfera i la fórmula ens diu el volum d'aquestes piràmides és superfície de la base per l'altura, que és el radi, 1/3 d'això. Aquest 1/3 es simplifica amb el 4/3, la suma de tots els radis també es simplifiquen i, per tant, el que ens queda és que la superfície és 4pi r², és a dir, pi r², que és un cercle, la superfície d'un cercle, 4 cercles. Això us convido... Passa a la següent diapositiva. Us convido a les postres del dia pi o quan vulgueu mostrar lo friquis que sou a la vostra família o amics, agafeu una taronja, li mesureu el diàmetre, dibuixeu 4 cercles amb un paper i les peles de les taronges han de coincidir, han d'omplir. Aquí hi heu de posar una mica de bona voluntat a vegades perquè funcioni, però quadra. També ho podeu fer com una experiència divertida. Amb 4 cercles del mateix diàmetre que la taronja, omplireu amb peles i, per tant, la superfície és una demostració que la superfície és 4 cercles, 4pi r². Vinga, amb això acabo aquesta pi experiència. Molt bé, ara toca a mi i de fet, és una mica poca solta el títol de si pi fos 3, però és una manera de recordar, d'ajudar els alumnes a vegades a recordar quin és el valor de pi i què significa. Aleshores, si pi fos 3, podem mirar que si veiem aquí a la dreta un hexàgon, li passa que el seu perímetre correspondria a la següent fórmula, 3 per 2 si vegades el radi, perquè el radi és igual que el costat en el cas de l'hexàgon, Aleshores veiem que el perímetre de l'hexàgon és si vegades el radi. Per tant, una mica en broma podem dir, si pi fos 3, les circumferències serien hexàgons, des del punt de vista de la longitud i de la fórmula que coneixem, i vol dir que la circumferència
quan estem dient que pi és 3, estem perdent totes les corbes que faria la circunferència a la separant-se de cada un dels radis del perímetre de l'hexàgon, no? De fet, l'hexàgon és l'únic polígon regular que té com a mida un nombre no només enter, sinó racional. Tots els altres polígons regulars, la mida del costat, en relació al radi de la circunferència, és irracional, no? Aleshores, si passem a l'àrea, com han explicat ja els meus companys, l'àrea de la circunferència en diuen que és pi per r quadrat. Doncs bé, en el cas de si pi fos 3, pi per r quadrat seria 3r quadrat. I això podem il·lustrar-ho amb el dodecàgon. Aquí tenim un dodecàgon que està dividit en unes quantes peces i el que podem veure és que agafant unes peces d'un dels 4 quadrants podem acabar de completar els quadrats aquests que són de la mida del radi, no? O sigui, el que estem veient aquí és que l'àrea del dodecàgon és 3r quadrat. Que l'àrea del dodecàgon sigui 3r quadrat també és una cosa bastant notable perquè el dodecàgon té una àrea que és un número enter. De fet, el quadrat inscrit en la circunferència també té una àrea que és un número enter, però també són els únics polígons que admeten que la seva àrea és un número racional. Tota la resta de polígons regulars inscrits en la circunferència de radi 1 tindran una mida racional, no? Aleshores, podem dir, si pi fos 3, les circumferències serien així, serien com uns polígons de 12 costats, no? De fet, que hi ha una altra manera, hi ha diverses maneres de veure que l'àrea del dodecàgon és 3, però si passem a la següent diapositiva, José, la següent, aquí veiem un puzzle que tenim al museu, que és dividir el quadrat i el dodecàgon en 6 peces que serveixen tant per muntar el dodecàgon com per muntar el quadrat. Amb la qual cosa veiem que l'àrea del dodecàgon és igual a la del quadrat i el quadrat aquest té de costat arrel de 3 i per tant la seva àrea és 3. Que el costat i arrel de 3 es pot veure amb la figura de baix perquè com es pot veure el costat vertical aquest que queda a la dreta del dodecàgon és la separació entre dos costats d'un hexàgon regular que sabem que en una circunferència de radi 1 la distància entre dos costats paral·lels és arrel de 3. De manera que aquesta és una altra manera de veure que l'àrea del dodecàgon és 3. N'hi ha més perquè, de fet, dividint el dodecàgon en 6 parts, es pot veure que cada una de les parts té àrea un mig, no? I les has multiplicat, per tant, donaria 3. I, finalment, per seguir amb la mateixa simulació, passem a la... Podries tornar a connectar el Josep, José, perquè parlarem de què passa amb el volum. El volum, ara mateix l'Enric ens estava dient que era 4/3 de pi r cub. Aleshores, si ara mirem, el Josep té aquí preparat un cub format per 8 cubs. 8 cubs, aquests de color lila, que d'alguna manera ens ve a dir que si una esfera estigués encaixada exactament en una caixa d'aquestes dimensions, doncs ja veiem que la seva àrea no podria arribar a ser com la de 8, no? Seria una mica més petita perquè li sobrarien tots els... I aleshores el Josep, al desfer-lo, pots comprovar ja, si vols fer el muntatge, el que ha fet és d'aquests 8 cubs que hi havia, de cada un ha agafat la meitat, amb la qual podem veure que amb aquesta construcció, aquesta figura, que és un octaedre escapçat, dos exactament iguals, el seu volum és 8r cub, o sigui, els 8 cubs inicials. Per tant, l'àrea, el volum d'una d'aquestes figures és 4r cub. I aquest 4r cub ens recorda la fórmula 4/3 de pi r cub, només que hem simplificat el pi i el 3, no? Perquè estàvem dient si pi fos 3. O sigui que ara la broma seria dir això, no? Si pi fos 3, les pilotes tindrien aquesta forma tan poc, diguéssim, adequada perquè
quan la xuta sempre vagi cap a on volies, no? Però això, aquí s'acaba la tonteria, perquè ja reconeixem que, a part, ja veieu que els anteriors que han parlat parlaven seriosament. Això és una mica fer broma, però de fet hi ha hagut èpoques en la història que hi ha hagut gent que s'ha pensat que es podia decidir que pi és 3 i bé, pi és pi i el Robert ara farà una altra experiència d'aquest tipus. Endavant. No se't sent, Robert. Bé, bona tarda. Passem a la sisena experiència, que és el pes de pi. Bé, l'experiència aquesta, cada vegada que l'hem fet al museu, doncs el dia de pi, doncs la gent ha tingut aquesta pi experiència de tenir el pes de pi a sobre de les mans, no? Bé, comencem. Aquí tenim un cilindre, tenim primer un cub, d'acord? Veieu? Un cub. Tenim aquí a la mà i tenim un cilindre, d'acord? Un cilindre. Aquest cilindre i aquest cub, no sé si els veieu, tenen una característica. Tenen l'altura del cilindre és l'aresta del cub i el diàmetre del cilindre és també l'aresta del cub. Anem a veure, aquí jo tinc la balança, però amb la càmera no es veu massa bé quan hem fet el pes, llavors pots passar a la següent diapositiva, poso a sobre de la balança i ens surt exactament 4.000 grams. 4.000 grams, d'acord? Anem a veure, posant ara el cilindre. Anem a posar el cilindre. Posem el cilindre a sobre de la balança, jo el tinc aquí sobre de la balança, i el pes ens surt 3,14,4. Atenció, 3,14,4. El nombre pi. Bueno, aquí hi ha una petita diferència, no? Perquè és 3,14, 15, però bueno, surt aproximadament el pes de pi. Per tant, si voleu tenir el pes de pi a la mà, hem de fabricar un cub que tingui aquest pes. O sigui que si tenim un cilindre que tingui la mateixa altura que l'aresta i el diàmetre igual que l'aresta, en cas de que el cub pesi, tingui una massa de 4, el cilindre té una massa de pi. Això ho hem fet ara, diguéssim, mostrant-ho amb la balança, però es pot, diguéssim, demostrar matemàticament. Com? Doncs fixeu-vos, com el volum d'un cilindre és l'àrea de la base per l'altura i el volum d'un cub es pot calcular també com l'àrea de la base a quadrat per l'altura, que és l'aresta, a cub. Per tant, què tenen aquestes dues figures en comú? Doncs que l'altura és exactament la mateixa. Per tant, la relació dels volums ha d'estar en relació a l'àrea de les bases. Quina és l'àrea de la base en el cas del cub? L'àrea de la base, si el radi és 1, doncs posem aquest cas, si el radi és 1, per tant, l'àrea de la base serien 2 per 2, 4. I quina és l'àrea del cilindre? Pi per r quadrat, que hem dit els companys. Per tant, pi per 1 al quadrat pi. Per tant, amb això queda demostrat que si el pes, la massa del cilindre és 4, el volum, perdó, el pes del cilindre ha de ser pi. D'acord? Molt bé. Això es pot simular també, o sigui, si es fa, si podeu fer-ho un altre material, per exemple, amb algun tuit, alguna persona va publicar i va fer-ho, va publicar i va sortir 4 grams i aleshores el cilindre ha de passar 3 grams. Passem a la setena experiència.
més que experiència, seria, diguéssim, una explicació. Sabeu que el pi és irracional. Bé, el pi és irracional. Per tant, és un nombre amb infinits decimals no periòdics. Com ja sabeu, la definició és la relació que hi ha entre la longitud de la circunferència i el diàmetre. Arquímedes, que va viure 3 segles abans de Crist, va calcular una aproximació que després, amb una altra experiència, ja es veurà. Però la demostració de que pi és irracional es va donar exactament al 1761 per part del Lambert. I una de les demostracions que diuen més senzilles és del 1947 per part de Naven. No és l'objecte d'avui de fer la demostració. Podeu buscar-la. Entre altres, amb un vídeo de l'Eduardo Sáenz Cabezón, a Derivando, trobareu aquesta demostració del Naven, que diu que és de les més senzilles. Aquesta diapositiva que teniu aquí, visualitzem pi. Aquí visualitzem pi dient les primeres 1.000 xifres de pi, com es distribueixen d'acord amb quantes vegades estan repetides les diverses xifres. El 0, l'1, el 2, el 3, etc. Veureu que quan acabi, ara ja estem als 1.000 dígits, veieu que aproximadament es desvia poc. És un 10% aproximadament, gairebé totes les xifres, fora de que alguna supera i no arriba al 10, passa al 12 i l'altra al 9, etc. Però és una visualització. Això seria la visualització de pi. A part aquí tenim el rècord de quants decimals s'han calculat fins ara del nombre pi. Fixeu-vos com està aquesta gràfica. Fins a l'any 1900, pràcticament es coneixien molt poques xifres de pi. Aquí tenia abans del 1900, pràcticament es coneixien molt poquetes xifres de pi. A l'any 1949, ja amb ordinadors, van sortir 2.037 xifres per ENIAC. El 1954, 3.000. El 1959, 16.000. I el 1967 va ser 500.000. Progressivament, com veieu aquí, a partir d'aquestes dates, del 1870, es van anar duplicant. El 1973, 1 milió. El 1982, 2 milions. I va passar al 1989, 480 milions i posteriorment 1.000 milions. I va ser ja a la dècada del 2010 al 2020, quan el 2011 van ser 10 bilions, el 2016 22 bilions, i no sé si recordeu que el 2019 va ser la Emma Hakuka Ibao, una japonesa, que per mitjà de Google va trobar 31 bilions. Per tant, el rècord fins ara són 31 bilions de xifres de pi. Aquí tenim aquesta diapositiva, les dones ocultes, o sigui, es basa una mica en la pel·lícula que es va fer Figures ocultes. La Katherine Johnson, que va morir als 101 anys, va estar 35 anys treballant a la NASA. Després, la Dorothy Wamman també va morir als 98 anys. Aquesta va ser primer professora de matemàtiques, també va treballar a la NASA i van ser d'aquestes calculadores vivents, calculadores manuals i després calculadores per mitjà del Fortran. O sigui, per tant, una cosa molt històrica. I amb això acabo la meva presentació i ara passo al Quim Terrades, que us parlarà de les aproximacions de pi. Hola, molt bona tarda. O bon dia, depèn del moment que esteu visualitzant el vídeo. Parlarem d'aproximacions de pi, d'aproximacions racionals de pi. I la primera pregunta que faig és, quan tenim un pot, en aquest pot,
i ens dediquem a visualitzar-lo, doncs una de les coses que ens preguntem és a veure si aquest pot és la longitud del pot, l'alçada del pot, és més llarga o més curta que el perímetre del tap del pot. Llavors, si nosaltres ens mirem el pot, ens pot com sorprendre una mica perquè a primer cop d'ull ens dona la impressió que el pot és més alt que no pas el perímetre. Llavors, el que podem fer, si ho fem amb alumnes o ho podem fer a un sobretaula d'aquells que algun dia d'aquests tornaran, doncs és precisament experimentar-ho. Agafem un cordill i aquest cordill li fem la volta en el tap del pot. De manera que, no sé si es veu, agafo tot aquest tap del pot i la longitud del perímetre d'aquest pot és aquesta longitud que m'arriba fins aquí. Llavors, ho comparo amb l'altura del pot, ho poso a baix de tot, i veig que el fil se'm sobrepassa una mica el pot. Veieu? Ostres, el fil em sobrepassa. Sorprenentment, això inicialment ens sorprèn perquè dius, ostres, aparentment sembla que no. Però, de fet, és una cosa totalment lògica. Si heu anat seguint la xerrada de tota la gent que ve aquí davant, és totalment lògica. Per què? Doncs perquè aquest pot, la longitud del cercle, del tap, és pi vegades el diàmetre. Pi vegades el diàmetre, pi és una mica més de 3, 3,14, 15, etc. No diré les xifres que han descobert últimament, el 2009, me quedo amb dues xifres decimals, i si ens fixem, apareixen únicament 3 pilotes dins el pot. De fet, 3 pilotes és 3, una miqueta més de 3, molt poc més de 3. Llavors, 3 vegades el diàmetre, però això és pi vegades el diàmetre. Per tant, aquesta longitud, lògicament, és més llarga que no pas aquesta longitud. Si passem a la següent experiència i ens dediquem a parlar, en Robert comentava fa un moment sobre l'Arquímedes. L'Arquímedes el coneixem per moltes coses, però una de les coses que potser és més desconegut és perquè va ser el primer que va fer una aproximació de pi. Ell va fer una aproximació de pi i utilitzava el mètode d'exhaustió. I això consistia en que agafava una circunferència i intentava buscar una aproximació interior i una aproximació exterior a pi. De manera que feia el polígon inscrit i el polígon circumscrit a aquesta circunferència. Si comencem a fer amb la imatge que tenim a baix a l'esquerra, si comencem a fer amb l'hexàgon tal com han fet abans en Manel i juntament amb en Josep, doncs podem pensar que pi, o podem calcular ràpidament que pi està comprès entre 3 i 3,464, entenent que tenim una circunferència de radi 1, llavors el semiperímetre d'aquesta... Perdó, tenim una circunferència de radi 1, per tant, el diàmetre serà 2, i, per tant, el que coincideix és que el radi en un hexàgon de la circunferència inscrita és exactament igual que el costat de l'hexàgon. Llavors, com que tenim 6 costats, el perímetre de l'hexàgon serà de 6, el semiperímetre serà 3. Per tant, pi és més gran que 3, però és més petit que el semiperímetre de l'hexàgon exterior, que és 3,64. Si passem a la següent, partim aquest hexàgon, a l'anterior, Josep, perdona, José. Si passem a la següent imatge, aquesta que tenim a la dreta, en lloc d'un hexàgon tenim un dodecàgon, per tant, doblem el nombre de costats. Podem veure, o es pot calcular, que pi està comprès entre 3,106 i 3,215, si ens acotem a 3 xifres decimals. Si tornem a fer una partició i passem ja a la següent diapositiva, doncs anem doblant cada vegada el nombre de costats, passem de 24, 48 fins a 96 costats, com va fer l'Arquímedes, doncs podem anar acotant pi a un valor que es va acostant cada vegada més al seu valor exacte. Llavors, Arquímedes va arribar fins a fer el mètode exhaustiu fins a 96 costats, amb la qual cosa va aconseguir fer una aproximació de pi de 2 xifres decimals. Que, de fet, sorprenentment, aquestes 2 xifres decimals és el que els alumnes de classe avui fan servir
pi 3,14, no? Ràpidament diu, no, pi és 3,14. Bé, és una mica molt més que 3,14, infinit més. I de fet, l'Arquímedes no va fer els càlculs, això, amb nombres decimals, sinó que va fer els càlculs en fraccions. I en aquesta imatge que apareix en grec, diu el perímetre de qualsevol cercle val el triple, 3 vegades, del diàmetre, però augmentat menys de la setena part del diàmetre, però més de les 10 71enes parts del diàmetre. Per acabar, Josep, hola, vols dir alguna cosa o què? No? Doncs jo vaig seguint. Per acabar, amb aquesta transparència, sí que si agaféssim nosaltres una circunferència i posem al voltant, o agafem a partir de circunferències totes iguals, ens muntem un cercle seguint els diàmetres, tal com es veu a la imatge aquesta que tenim a baix a l'esquerra, a la dreta. Si posem 22 circunferències al voltant d'un perímetre d'una circunferència, podrem observar que en el diàmetre d'aquesta circunferència ens hi acaben exactament 6 circunferències interiors. Clar, 6 circunferències interiors, això sorprèn una mica, no? Però si ens dediquem només a mirar els diàmetres, podem veure que en tot l'exterior de la circunferència vermella hi ha 22 circunferències. I en el diàmetre hi ha 6 diàmetres interiors de la circunferència petita, però en una banda hi ha la meitat d'un diàmetre i a l'altra banda hi ha la meitat de l'altre diàmetre de l'altra circunferència, amb la qual cosa, en tot el diàmetre de la circunferència grossa, ens hi apareixen 7 diàmetres de la circunferència petita. Això aparentment sembla que sorprengui o que no sorprengui, dius, és com curiós. Bé, de fet, la longitud 22 partit pel diàmetre, 7, és una aproximació de pi que, si ho treballem amb nombres mixtos, ens queda exactament el nombre 3 i 1/7, 3 més 1/7. I fins aquí ja acabant la pi experiència i passant el pas al relleu en Josep. El micro, Josep, que no se sent. L'havia pas aturat jo, Ara, perfecte. Vale. Primer explicaré què és un engranatge planetari. Aquí es tracta que farem una mena de càlculs fent servir pi, però no cal saber quin és el valor de pi. Per exemple, un engranatge planetari és això, a veure si es pot veure, on hi ha al mig hi ha una roda dentada, que seria el planeta, després les grogues serien els satèl·lits i a fora hi ha una corona, un anell, i roden al voltant d'aquest. Per saber ben bé quantes dents ha de tenir la de fora, ho calculem fent servir el concepte de pi. Però com farem per saber el concepte de pi? Primer, si volem calcular el diàmetre, ens adonem compte que si a dalt i a baix, si groga, negra i una d'aquelles grogues que estan repartides, si no fossin repartides i anessin seguides, aquí baix al mig hi hauria una altra de groga, i aquesta té 13, aquesta té 10 i aquesta també en tindria 13, de dents. Aleshores passa una cosa, el diàmetre, si tinguéssim una mesura de diàmetre, no sé quina seria, però si té 13 de perímetre, dividim per pi tindríem el diàmetre, i aquesta dividim per pi tindríem el diàmetre, i aquesta dividim per pi tindríem el seu diàmetre. Per tant, la unitat de mesura que farem servir serà la que es correspondria, de manera que si té 13 de perímetre també tingués 13 de diàmetre. Faríem el traspàs aquell que he vist abans de la cinta. Recordeu, no? De les dues escales de mesura. Aleshores, en lloc de mesurar, jo diré que això és 13, estic parlant del diàmetre, però estic parlant que el perímetre té 13 dents. Aleshores, les dents que ha de tenir tot el vol és 13 i 10 i 13 fan 26. Perdó, 36. Per tant, la de fora, aquestes dents vermelles, n'hi han d'haver 36.
i ha sigut una manera de calcular passant de perímetre sense saber el nombre de pi, només pensant que estem fent un canvi d'escala, l'escala pertinent, l'escala que correspon a pi. Una altra cosa que també volem fer, i ara és una mica, fins i tot hi haurà una miqueta de broma, és volem emplenar una anella d'aquestes ple de granatges d'aquests, de rodes dentades. Aquí resulta que per fer-ho posarem els vèrtexs, a cada vèrtex d'un polígon, d'un enrajolat de polígons, cada vèrtex li posarem una roda dentada. Llavors, farem els polígons, els enrajolats polígons regulars i tenim que es pot fer amb hexàgons, veieu aquí els hexàgons, es pot fer en quadrats, també tenim fet en quadrats, veieu, en quadrats, i es pot fer també en triangles, però en triangles no va bé, perquè en triangles el número de dents sempre ha de ser un número parell, perquè quan una gira cap aquí i l'altra gira cap allà, al final els girs fa que quedaria col·lapsat si el nombre de, amb un volt d'aquests, i tens rodes dentades, ha de ser un número parell, perquè si és imparell no funcionaria. Aleshores comencem amb l'hexàgon. Llavors l'hexàgon, veieu quantes n'han de tenir. Si totes les dents són de 7 dents, totes les rodes dentades són de 7 dents, fixeu-vos que aquí, per exemple, aquí n'hi faltaria una i aquí n'hi faltaria una altra. Per calcular el diàmetre, tenim 1, 2, 3, 4, 5. I com que tenen 7, 7 per 5, 35, és el que ha de tenir allà. Veieu, aquí també hem fet això. Fem veure que calculem diàmetres, però en realitat fem servir la unitat de mesura, que és la dent, que és el número de dents que té el perímetre, a la circumferència. O sigui, fem un joc d'una cosa per l'altra. Aleshores, aquí veieu, com hem pogut fer, ja ho he ensenyat abans, hem pogut posar en el vèrtex d'un enrajolat totes i la cosa funciona. Ara ens posarem a fer el mateix per al quadrat. El quadrat, ja veureu que tenim un problema matemàtic, i és que aquest és de 3 per 3, ho veieu, 3 per 3, i resulta que la diagonal d'un quadrat és rel de 2 vegades al costat. Rel quadrada de 2, que és la diagonal, que és el que hauríem de mesurar, la diagonal, per exemple, aquesta, és un número irracional. Per tant, matemàticament això no té solució. No té solució perquè és un nombre irracional i són nombres decimals i per tant no trobem un nombre enter de dents que ha de tenir al voltant. Però aquí la broma que faig jo és que com que no té solució, funciona més bé. Fins i tot funciona més bé. I com és això? És perquè qualsevol cosa mecànica que es fa, per exemple aquesta, perquè la cosa funcioni, se li ha hagut de donar tolerància. Veu que puja i baixa una mica tot plegat, ha de tenir una franquícia. I en el nostre cas va més bé perquè per fer tenir franquícia s'han d'espatllar una miqueta les dents, se'ls ha de treure una part, i aquí si sortien 26 dents i pico, doncs n'hi ha posat 27. Aleshores tot ja va una mica més balder i no s'han hagut d'ajustar tant, ja ell mateix l'error matemàtic et dona ja la tolerància que ha de tenir. Vale? Molt bé. A veure la diapositiva següent. Molt bé, això és una altra cosa d'aquestes, que aquí hi ha un objecte, el veieu? L'objecte. Aleshores tenim aquí, segons aquí ens preguntem que tenim dues configuracions, ho posaré baix. Tenim dues configuracions possibles. S'ha afluixat la càmera aquesta. Tenim quatre cilindres, tots iguals, i tenim que els podem posar amb aquesta corda al voltant, en aquest cas és un fil elàstic, i volem saber el perímetre d'aquesta corda. Per saber el perímetre d'aquesta corda es pot fer de moltes maneres, però per què ho volem saber? Perquè tenim aquesta configuració, veieu que és quadrangular, al mig hi ha 4, o bé ella mateixa demana a vegades posar-se més bé en posició triangular, que cada una n'hi ha 3. Aleshores, ens trobem que
ja tenim un mòdul de Maca que diu que aquesta és la millor manera d'empaquetar-los, quan van de 3 en 3 i no pas quan van de 4 en 4, que només n'hi vagin 4. Aleshores, sense saber gaire el valor del número pi, sí que podem haver calculat el perímetre de la circunferència, també el seu radi, perquè d'aquí a aquí, de mig a mig és un diàmetre, de mig a mig val, esclar, 2 mitjos radis, aleshores aquí tindríem un diàmetre, un altre diàmetre, 4 diàmetres i les parts corbes. Les parts corbes, com les calcularíem, les parts corbes d'aquesta? Doncs les parts corbes, si ens donem compte, com que són tangents, quan dones la volta, amb les 4 quarts de volta has de fer tota la d'allò. Per tant, és una circunferència. I si ho posem de l'altra manera, què passa? Encara que pugui semblar que és més curt, doncs no, perquè també tenim els 4 diàmetres i aquí tenim BC un terç. O sigui, quan haguem donat tota la volta, les parts curves també donen just una volta, o sigui, un perímetre. A la diapositiva es veu més bé que no l'objecte. L'objecte va molt bé per veure que la tensió del fil elàstic tant li dona. Ell a tot arreu està bé igual. No apreta cap a un costat ni cap a l'altre. Per tant, totes les solucions intermèdies valen igual. Bé, per calcular aquests valors no hem calculat realment, no hem fet números, no hem fet servir números, però esclar, no fa falta. No fa falta pels raonaments que hem fet. Em sembla que potser ja estàvem, no? Molt bones altra vegada. Bé, la desena experiència és parlem sobre la Terra. A veure, ens preguntem que si tenim un fil molt llarg i allarguem al voltant de la Terra, si aquest fil l'allarguem 1 metre, s'aixecarà gaire, no s'aixecarà gaire. Anem a veure primer una mostració, ja que ens agrada mostrar coses, a través d'un vídeo. Per tant, posem el vídeo, Josep. La pregunta és, si tenim una corda que doni tota la volta al voltant de la Terra passant per l'equador, aquesta corda, ben tibada, fa com de cinturó a la Terra. I la pregunta és, si la tallo i afegeixo 1 metre més de corda, i la torno a enganxar, la corda quedarà una mica baldera, quedarà un cinturó que sobrarà una miqueta. I podrà passar un gat per sota la corda, entre la terra i la corda? Sí o no? Intentem fer una simulació. Imaginem-nos que aquí, tot al voltant, hi tenim la Terra. I el meu ajudant comprovarà que el radi de la Terra sempre és constant, per tant tenim una circunferència totalment perfecta. Llavors, en aquest cas, nosaltres al voltant d'aquesta Terra hi afegim el nostre metre i aconseguirem que el gat hi passi o que no hi passi. Intentarem, el problema, fer una simulació lleugerament més senzilla. Aquesta Terra la transformarem i la mourem una miqueta. I el que farem serà, li donarem forma quadrada. Agafarem, per tant, un quadrat que tindrà exactament el mateix perímetre que tota la circunferència. Recordem que el perímetre d'aquesta circunferència és 2πr, que per alguna cosa estem al dia pi. Llavors agafarem un quadrat que tindrà longitud, als 4 costats, 2πr. I entre l'ajudant i jo ho anirem a fent. Tenim un quadrat que té exactament el mateix perímetre, és totalment evident. Llavors, una de les coses que podem fer és nosaltres traslladar cada un d'aquests costats una certa longitud cap allà, cap a l'exterior. Per què el traslladem aquesta longitud? Doncs anem-ho a veure. Recordem que volem afegir 1 metre. 1 metre és aquesta distància. Si li donem forma de circunferència, ens quedarà una circunferència que té perímetre 1 metre. Aquesta circunferència, el radi, és 1 partit per 2π, aproximadament uns 16 centímetres. Si aquesta circunferència la partim en 4 trossos, ens queden 4 sectors de la circunferència que ens queden d'aquesta forma, aproximadament. I cada un d'aquests sectors és un sector que té un radi de 1 partit per 2π o gairebé de 16 centímetres. Per tant, el que farem ara serà separar als costats del quadrat que hem construït anteriorment 16 centímetres cap a l'exterior. I després veurem què farem amb cada un d'aquests sectors de la circunferència.
el que podem fer nosaltres, aquests arcs de circunferència, és posar-los a cada un dels extrems que ens faltava. I si ens fixem, el perímetre de tota la circunferència que teníem originalment, juntament amb el metre partit en 4 trossos, ens queda que hi ha una distància entre el perímetre de la circunferència sense el metre i el perímetre de la circunferència amb el metre, una distància gairebé de 16 centímetres. I a mi em sembla que un gat ha de ser molt i molt gros perquè no pugui passar per aquest forat de 16 centímetres. Bé, aquesta demostració, clar, queda molt clara, però hem de tenir clar ni que les terres no són cúbiques i que, per altra banda, les terres no tenen una longitud, el perímetre, l'equador de la Terra no té una longitud d'uns 15-16 metres, com és el cas. Llavors, com ho podem fer, això? Intentem, si passem a la següent transparència, ens preguntem, ostres, això ens val per qualsevol mida de l'esfera que tinguem? És indiferent respecte si agafem una taronja, si agafem una pilota de tenis, si agafem un globo terraqui o si agafem la Terra en concret o no. Llavors, podem descobrir fàcilment a través de la següent transparència que això és una cosa que és invariant. Imaginem-nos que tenim el perímetre de l'equador, que seria el pintat de color verd, que és tenim una circunferència i, per tant, tenim de radi R petita i, per altra banda, nosaltres agafem i afegim un metre. Per tant, això vol dir que ens quedarà una circunferència exterior que serà lleugerament més gran. Es compleix, hem vist que el perímetre de la circunferència és 2πr o gran o 2πr petit, depenent de quin ens estem mirant. Es compleix, com podem veure a la part dreta dalt de tot, que la longitud de la circunferència exterior és igual a la longitud de la circunferència interior, però que li hem afegit un metre. Per tant, L majúscula o L blava és igual a L més 1. Per tant, com que el perímetre de la circunferència és 2πr, es compleix que 2πr gran és igual a 2πr petita més 1. Si ens dediquem a anar desenvolupant la fórmula, diguem, o la igualtat, arribem a la situació que 2pi per R gran menys 2pi per R petit és igual a 1. Si extraiem factor comú, ens queda que 2pi per la resta dels dos radis és igual a 1. Però, esclar, què és la resta dels dos radis? Doncs la resta dels dos radis és precisament aquesta longitud que la nostra circunferència augmentarà, que n'hi diem una certa distància que estem calculant. Per tant, dues vegades pi per el diàmetre, per la d, aquesta distància, és igual a 1. Finalment, si aïllem la d, veiem que d és igual a 1 partit per 2pi, amb la qual cosa, sigui quina sigui la longitud del radi d'aquestes circunferències o d'aquestes esferes, la variant o l'augment que tindrà la circunferència exterior respecte a l'interior serà sempre constant, que és 1 partit per 2pi. Amb la qual cosa arribem a una cosa que sorprèn perquè és invariant de les mides de l'esfera. I dono pas a en Josep, que seguirà amb la següent pi experiència. Molt bé. Les figures d'amplada constant. Bé, una figura d'amplada constant és la que miris per on te la miris, l'agafis com l'agafis, sempre té la mateixa amplada, per tot arreu. Aquí tenim com es construeix una, aquesta vermella, que és el triangle de reloj, que se'n diu, es veu com ha estat fet a partir d'un triangle equilàter i 3 arcs de circunferència. Al costat tenim un pentàgon regular, que també s'ha fet la mateixa cosa perquè sempre tingui amplada constant. L'exemple que aquí tenim aquests exemples, veieu? La vermella i la verda. Veig que la diapositiva devia estar pensada per aquests dos objectes. De totes maneres, ara, per comprovar el seu perímetre i el número pi, farem servir un de més petit. El més petit, que és aquest que tenim aquí. Veieu? El pi. Aquest en diem el pi de pi, que està fet en fusta de pi i que és un trofeu d'un programa del Videomat, que és un concurs de vídeos de matemàtiques. Aleshores, comprovarem coses d'aquest objecte.
Aquí tinc preparat un bastó, que és aquest, que té la llargada de la circunferència d'aquest cercle. Veieu? Si jo, com hem fet abans, si jo poso aquí dalt, no sé si ho veurem bé, si ho poso aquí i vaig corrent, bé, vaig passant, ja ha passat un quart, n'ha passat mitja, n'ha passat 3/4 i aquí ha anat just, tenim just, no sé si m'hi arriba a veure, veiem just que justament és igual que el perímetre. Aquest cercle té la mateixa amplada que el triangle de Redó. I ara veurem com el triangle de Redó té la mateixa, començarem aquí també, té el mateix perímetre que tenia la circunferència. Ara començo a fer córrer, espero que no rellisqui, veieu? Vaig seguint i ara arribaré a la mateixa posició que estava al principi, que estava amb la pi posada d'aquesta manera. Això què veiem? Veiem que si la circunferència, el perímetre dividit pel diàmetre dona pi, en aquesta figura també dona pi. Per tant, a quines figures, quantes figures hi ha que donin pi? Ja en tenim dues, que el perímetre dividit per l'amplada doni pi. Doncs hi ha infinites, tantes com figures d'amplada constant. I això és només per reivindicar que el cercle té altres companys que també tenen aquesta propietat. També podem veure que tots els tons d'amplada constant i tenen la mateixa amplada. Ara m'han vingut ganes, ara que ho he vist aquí, si els poso junts, veieu, van rodant junts. Veieu com van rodant junts? I el bastó de dalt ni puja ni baixa, sempre està a la mateixa altura. Tots dos serveixen de roda de rodolar, que dic jo. Bé, això són el que volia parlar de les figures d'amplada constant. Se'n podria parlar molt més, però el més important en aquest moment és que donen pi totes. El micro, Anton. Anton, el micro. Perfecte. Merci, José. Bé, doncs ara passarem a la 12a experiència. I en aquest cas parlarem de pi i la probabilitat. Mireu, d'entrada direm el resultat. Si agafeu una sèrie de circunferències, tangents entre elles, totes iguals, i que a més el seu diàmetre és exactament igual al diàmetre de dues monedes, és a dir, és el doble del diàmetre d'una moneda, la probabilitat que en tirar una d'aquestes monedes sobre la plantilla no toqui cap circunferència és precisament pi partit per 16. Bonic resultat probabilístic. Després hi tornarem. Però d'entrada voldria citar-vos un personatge, en Pierre-Simon de Laplace. Aquest va ser un dels pares de la probabilitat, no? Amb la seva teoria analítica des probabilités del 1812 va posar els fonaments a la moderna teoria de la probabilitat. Segur que tots recordem les regles de Laplace, que diu que si tots els resultats tenen la mateixa probabilitat, la probabilitat d'un succés són els casos favorables partit pels casos possibles. Després aplicarem aquesta regla en un cas particular de continuïtat, no? Ja ho veureu. De totes maneres, ell també té una relació molt personal amb el dia pi, no? Però molt més subtil de les que hem vist, no? Ell va néixer un 23 de març. Ell va morir un 5 de març. Feu la mitjana de 23 i 5 i dona exactament 14. Per tant, ell va tenir, diguem, l'habilitat de que la mitjana del dia del seu naixement i de la seva mort era el dia pi. Una altra raó per ser el Dia Internacional de la Matemàtica. No? Magnífic. Doncs ara, basant-nos en la regla de Laplace, demostrarem allò que hem vist abans. És una demostració bastant bonica, no? Recordeu que nosaltres tenim aquesta espècie, diguem, d'enreixat amb cercles, no? I llavors, del que depèn el fet que una moneda toqui o no toqui la circunferència, depèn del lloc on cau al seu centre, no? I fixeu-vos, anem a la diapo següent,
Molt bé. Fixeu-vos, bàsicament, aquí ens trobem que aquí l'amplada d'un d'aquests cercles és el seu diàmetre, per tant, és 4R, entenent que R sigui el radi d'una de les monedes. Si el radi d'una de les monedes és R, com que aquí dintre un d'aquests grans cercles, hi caben dues monedes, vol dir que tot el diàmetre del cercle serà 4 radis. Molt bé. Per tant, això són 4 radis. Si jo agafo aquí mig un cercle, mireu, aquí teniu, agafo un cercle de radi R, ens trobem que si el centre de la moneda que cau precisament a dintre la zona blava, fixeu-vos, si cau aquí al centre, la moneda pobreta no podrà arribar a tocar a la circumferència exterior. Per tant, els casos en què no toca, no pot arribar a tocar la moneda a la circumferència exterior, són si el seu centre cau a la zona blava. En canvi, si el seu centre cau a la zona groga, segur que la moneda, que té radi R, arribarà a tocar la circumferència, tant si està fora com si està dintre, al centre. Per tant, fixeu-vos, ens trobem que l'àrea total d'un d'aquests quadrats, és a dir, zona groga més zona blava, serà 4R per 4R, que serà, aquí no es veu perquè diu maca, però aquí diria, està molt bé, allò de maca, però en aquests moments hem d'imaginar que aquí diu 16R2. Ara, molt bona, gràcies, José, 16R2. En canvi, si l'àrea de la zona blava, l'àrea que ens assegura que no arribarà a tocar, és, lògicament, πr2. I ara apliquem la fórmula, la regla de Laplace, allò de casos favorables partit per casos possibles, en aquest sentit d'àrees, és a dir, en continuïtat. Per tant, la probabilitat que una moneda al tirar no toqui és àrea favorable partit per àrea possible. L'àrea possible on pot caure el centre de la moneda serà 16R2, tot el quadrat. L'àrea favorable a que no toqui és πr2. Per tant, per la regla de Laplace, aplicada en aquest cas de les àrees, seria πr2 entre 16R2, que donaria pi partit per 16. Acabem de demostrar allò que havíem dit, magnífic, allò que havíem dit que la probabilitat que al tirar una moneda no toqui és pi partit per 16. Bé, llavors vam dir, doncs fem el següent. Ara canviem de càmera, un moment. Canviem de càmera. I ara aquí tenim un entramat d'aquests, no? I aquí tenim dues monedes, exactament dues d'aquestes monedes fan tot el diàmetre d'un d'aquests cercles. La probabilitat que al tirar una moneda no toqui, mira, aquí toca. La majoria de vegades tocarà. Però en podem trobar alguna que no, mira, ara no ha tocat, ho heu vist? Quasi toca, quasi toca. Bé, de fet, de cada 16 tirades n'hi haurà aproximadament pi que no tocarà. Llavors, nosaltres ens proposem de tirar no una moneda, sinó 16 monedes. Aquí tenim 16 monedes, comptant-les a totes, les tirem, sense fer cap truc, intentant que no es superposin, aproximadament n'hi han d'haver pi que no toquin. A veure, toca. Mira, una no toca, una... Aquesta quasi no toca. Jo diria quasi no toca. Dues, no? Bé, hem tingut gaire sort, només n'hi ha hagut dues que no toquessin. Si una altra vegada que tiréssim n'hi podrien haver 5 que no toquessin, una altra vegada n'hi podrien haver 4, una altra vegada n'hi pot haver una. El fet és que la mitjana, quan ho fem moltes vegades, doncs ens s'acosta molt al número pi. És a dir, és una manera de cercar el número pi tirant monedes. En el fons, és un mètode que es diu que és de Monte Carlo, que depèn de la probabilitat i que ens arriba a deduir un número pi, el número pi. Si ara ens tornem a connectar a l'altra càmera i posem ja les transparències, les diapos, tenim una bonica fotografia de bon record d'un dia pi en què estem
intentant calcular el número pi a la porta del Palau Mercader, demanant a la gent que passa pel carrer que ens ajudin a tirar les 16 monedes i anar comptant a veure quantes no toquen. La mitjana a la llarga, bastant a la llarga, és lent de convergir, se va costant a pi. Bé, feta aquesta pi experiència, anem a l'última experiència, no? Que és referent a la data del nostre naixement. Mireu, dèiem al principi que pi està darrere de totes les figures rodones, no? El que no sabíem llavors és que tots nosaltres estem a darrere pi, estem a dins de pi. De fet, això no està demostrat, cal ser precisos, però sembla una conjectura bastant plausible de que si agafeu la vostra data de naixement, podeu agafar dos dígits pel dia, 2 dígits pel mes, 2 dígits per l'any, és a dir, 6 dígits, amb una mica més de sort podeu agafar els 4 de l'any, llavors en tindríeu 8, i ho busqueu a través d'un programa, evidentment, aquí hi ha un programa que ho fa, us posem ara nosaltres no hi entrarem, però us posem aquí les adreces, no? Si entreu aquí o entreu aquí, doncs aquest programa busca la vostra data de naixement a dintre els decimals del número pi. En el cas de la segona busca 2.000 milions de decimals, en el cas de la segona adreça. Quasi sempre t'hi trobes, amb 6 xifres quasi sempre t'hi trobes. Per tant, sentim-nos contents perquè tots estem a dintre pi. Bé, i així arribem al final del nostre trajecte d'experiències. Hem presentat algunes experiències que voldríem que fossin això, l'aperitiu del munt d'experiències matemàtiques que podreu veure i viure i sentir i emocionar-vos en les nostres exposicions, sigui l'exposició permanent de Cornellà, del Palau Mercader, sigui les nostres exposicions itinerants. Us esperem, doncs, en el MACA. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Anton. Moltes gràcies a aquest equipàs de conferenciants, de pixarraires. Alguns fins i tot, clar, és un dia molt important avui i ja han hagut de marxar. Ja no els tenim aquí. Per exemple, en Josep i Nadal ara tenia una altra xerrada i no el tenim aquí per acomiadar-nos. Han estat no 13 experiències, perquè algunes se n'han derivat i se n'han subdividit i estic convençut que tot just acabi aquest vídeo, molts de nosaltres tornarem enrere. Gràcies, Enric, gràcies, Josep Rey Nadal, gràcies, en Quim Terrades, gràcies, Manel Udina, gràcies, Robert Escribano i gràcies, Anton, per aquesta fantàstica xerrada, un dia tan important com aquest dia de Pi. I fins aquí una salutació des del Museu de les Matemàtiques, tot desitjant que aviat deixem de fer aquestes xerrades virtuals per tornar-nos a abraçar i poder estar dins de les exposicions, les nostres exposicions, que tant i tant ens agraden. Fins aviat. Adéu a tothom. Adéu. A reveure.